Vigila amb l'agulla. Quin banquet. No hi ha manera que calli aquesta nena? Collons. T'he deixat un tros de moniato. Fins després. Merda. La senyora Borrell m'ha donat aquest pitet. Ells ja no el necessiten perquè els seus fills són grans i he pensat que per la teva Martina... Gràcies, senyora Conxita. Però és que ara... Ai, quin goig que fas. No m'hi havia fixat. Oh, si t'has pintat els llavis i tot. Oh, i els cabells. Si jo tingués els teus cabells, em pentinaria així com tu. Ja, però jo és que hauria de... Que sorties? On vas? Que tornaràs molt tard. No sé, vaig a veure l'Isabel. La meva amiga és que està molt malalta. Ai, pobra. Fa dies que no la veig. Em pensava que us havíeu enfadat. Ah, i la nena? T'emportes la nena? Tan tranquil·leta que està. No, jo... Ai, princeseta, Martina. Senyora Conxita, que se la pot quedar. Ai, filla, jo tinc moltes coses a fer a casa. Emporti-se-la, si us plau. Només serà una estona. Ai, no sé, demanes unes coses? Està bé. Va, Martineta, que et donaré
donaré una sopeta. I de seguida que torni el Ferran. Ai, filla, sort en tens d'ell. Per? D'en Ferran, que et porta diners a casa. Ja. Jo ja em veus, netejant tot el dia a casa dels Borrell. Però, clar, per guanyar-se la vida s'ha de fer el que calgui. Bé, Conxita. Quines presses. Sí. Fes. Adéu. Dóna-li records. Què? A l'Isabel. Sí, gràcies, de part seva. Vols res? No, gràcies. Mira quin ram, t'agrada? És molt maco, però... Si prefereixes unes altres, mira, aquestes te les deixo per 2 pessetes. Potser després, quan torni a passar. Puc invitar-la a alguna cosa? Vols venir? 25. Tu vals el doble. 50. I els diners? Té. No deixis que et paguin menys d'això. Nena, ai, ja no sabia si tornaries a passar. Vull aquest ram. Agafa'l tu mateixa. Caram, no tens res més petit? Em sap greu. Espera, que miro si tinc canvi. Oh, que maques. Són fresques, no? M'encanta el seu ram, però la meva filla té un deliri pels clavells. Li ha sortit molt car. Perdona, però aquest bitllet és fals. Em sap greu. Si saps qui te l'ha donat, potser encara el podràs tornar.
Com ha anat el dia? Laura, Digues. no t'ho has menjat.